Ara pues té la paraula Cecili Boler. Moltes gràcies, Lluís. Moltes gràcies a tots vosaltres que heu vingut avui vespre aquí, en aquesta presentació d'un llibre tan singular com aquest. Jo em sento molt honorat, molt content de trobar-me aquí davant vosaltres, davant tanta gent que ve a escoltar, que ve a aprendre, que ve a compartir, i també molt honorat de trobar-me en aquesta taula amb aquests companys, tots estimats, els manco conegut, els que tinc a la meva esquerra de tot, que ets editor, però que avui he sabut que tampoc no era tan desconegut, perquè vaig treballar molt amb un. Toni Pagès del Mau, Toni Pagès del Mau devia ser un tio, sí, un tio seu. Toni Pagès del Mau, molt amic. I aquí hi ha la seva vídua, hi ha una filla seva. Llavors estic ben content que estigueu aquí. Molt amic meu perquè vàrem treballar junts en el que era llavors projecte de Moviment Escolta i Viatge de Mallorca. Aquest llibre, com ja s'ha dit, ha estat escrit, editat primerament de Barcelona l'any 2007-2008, ha estat reeditat fa poc a Lleida i se presenta avui aquí a Mallorca. És un llibre que per mi, si ho hagués de resumir, així com s'ha resumit dient el manual de l'independentisme, me perdonareu ara que jo faci aquí una deformació professional d'aventura, però vos diré que per mi aquest llibre ve a ser la bíblia de l'independentisme als països catalans. Per què? Perquè ho té tot, tot el que s'ha de tenir per comprendre, per assumir, per acceptar, per treballar, per lluitar i aconseguir la independència dels països catalans. Com altres han dit, jo també us puc dir que és un dels pocs llibres que m'he llegit més d'una i més de dues vegades. No sol ocórrer amb molts llibres dels que jo tinc, però aquest sí. I no només pel seu contingut, sinó sobretot també per les seves formes didàctiques, les que utilitza l'autor, i perquè tota l'obra s'encamina a rescar-nos en la tasca cívica d'aconseguir la independència per a la nació catalana sencera. Jo us convido a adquirir-lo, a comprar-lo, a llegir-lo, si no ho heu fet, i a difondre el contingut a tots vuit vents del món i de la bolla. I com que a mi em diuen glosador i m'agrada molt glosar, ara m'he volgut posar el vestit de conrador. Ve de Pagès Editors, el llibre que presentam de Rovira, clam, que aquí es fa repetidor. Vet ací petita mostra del que diu i del que escriu, del que amolla quan somriu des d'aquí, des de casa nostra. Ell diu: tenim dret a somiar en un nou catalanisme, en un nou sobiranisme que es millori el benestar i la qualitat de vida, per molts anys que siguin sants, als països catalans. Clarament, mos hi convida. I diu: són els pobles que no saben cap on van, per on caminen, els que més ràpid s'empinen i no han tant lloc acaben. I diu també: l'autodeterminació, tan ben vista des de l'ONU i des d'algun altre fòrum favorable de nació catalana en construcció des de fa tants i tants segles, trenca moldos, segueix regles, cerca regeneració, una regeneració de la vida sobirana que la terra catalana ja esdevé una obligació. I dic jo, és un llibre que molt parla, res a veure amb tirania, del que en diu sobirania, molt a veure amb defensar-la. Ell diu, com si se referís als 7 dies de la setmana, declarant sobirania. Tot el poble consultat podem fer-ho exultant, com ho diu Carod Rovira. Espais de sobirania, construïts gradualment, van omplint-se molta gent gràcies a Carod Rovira. Són espais d'afirmació, o bé de complicitat, a un nivell sol·licitat, a favor de la nació.
exercint sobirania. Dins quin marc territorial? Pare esment de l'historial el company Carol Rovira. Raons de sobirania són ben nostres, drets històrics que ens empenyen a anar eufòrics en l'amic Carol Rovira. Davant la sobirania, quins són els condicionants que se'ns posen al davant? Ho diu clar Carol Rovira. Reptes de sobirania, de real identitat, garantint continuïtat de la llengua teva i mia. Camins de sobirania s'obrin al nostre davant i hem de fer-los avançant, ho vol clar Carol Rovira. I dic jo, voluntat de democràcia, lluita armada popular de revolta militar, no és la nostra idiosincràsia. Experiències ben nombroses de diverses secessions que comporten excisions democràtiques i honroses fan que digui en veu ben forta a qui me vulgui escoltar que aquest any ho tenim clar també aquí a nostra Mallorca. Diu ell, part de poble, part d'enguany, que és ben arribada l'hora d'aixecar-te, ja ressona el rebuig a tot per any. I a cap, i dic, m'ha agradat que em convidassis avui vespre a presentar i també a comentar aquest llibre, si anassis on t'espera molt més gent, amb gran ganes d'escoltar-te, de veure't i saludar-te, n'estaries ben content. Pep Lluís Carot Rovira, amic meu, de temps enrere, ara et dic jo la darrera, la nació sencera mira't, desplegant les quatre barres cap a tots vuit vents del món, desplegant les ben ufanes sense por ni cares llargues amb l'orgull de ser qui som. I com a cloenda, he de dir que trob que defineixes molt bé el repte veritable d'avui dia. Declarar espais, exercir raons, davant camins nous que se mos obrin al davant cap a la sobirania plena dels països catalans. Moltes gràcies per aquí.